Hola, bon dia, soc la Rocío Virgili primer B i avui us recomanaré una novel·la que es diu Un estiu a Borneo de la Pilar Garriga, de l'editorial Balcanova. Es va publicar el 2003 i doncs està estructurada en 3 parts. La primera es diu Catalunya, que és quan el personatge, en Martí, està a Barcelona i està decidint si marxarà de viatge a Borneo o no, amb la seva tieta. La segona part es diu Amsterdam, que és quan ja ha decidit que marxarà i fa una escala d'avions i aterritza a Amsterdam per després, a la tercera part, poder anar a Borneo. Ara us llegiré un tros de la contraportada perquè veieu una mica de què tracta. En Martí, per qüestions familiars, ha d'anar a passar l'estiu amb la seva tieta Rosa a Indonèsia. La Rosa és veterinària i treballa en una clínica al costat de la selva de Borneo, on té cura de més de 180 orangutans amb l'ajut de 100 daiaks els indígenes de l'illa. En Martí, a nivell personal, experimentarà un gran canvi a la seva vida durant aquest estiu a Borneo. Deixarà de ser un noi despistat, que sempre està a la lluna i que mai no té interès per les coses, i es tornarà més madur, més conscient i amb ganes de fer moltes coses. Aquesta novel·la està basada en la realitat. L'autora s'ha inspirat de la seva germana Rosa, que és veterinària, especialitzada en primats i que durant 5 anys ha treballat en una clínica d'orangutans a Borneo. Com a opinió personal, jo penso que és un llibre que et dona molt a pensar, no només pels orangutans, sinó perquè penses com en la natura, que l'hem de cuidar, i els animals. Espero que us hagi interessat el llibre i que l'aneu a mirar.